l'autèntica mascletà la tens en Dorian Gray. Dorian Gray amb les falles de Dénia. Segon dia de moviment en les falles de Dénia. Després de la faena de Baix la Mar, avui ha tocat a la falla París Pedrera, que ja té el seu monument d'alt. Els rogets hi han estat tot el dia en el mono de faena. Igual que la falla Saladar, que el seu artista José Sánchez ja els ha dissat les tasques corresponents als fallers. La falla Centro ha mogut peça i ja té els seus ninots al carrer. Al igual que la falla Porrotes i la falla Oeste. Mentre que la falla Baix la Mar continua la faena començada.